Unes 70 persones han donat suport a la convocatòria de Paga Olot, amb un recorregut que començava a Sant Esteve i acabava davant l'Ajuntament de la ciutat amb la lectura d'un manifest. Segons les últimes dades de la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, la vaga d'aquest 24 d'octubre ha registrat un sentiment del 22% als centres públics i del 55% segons els sindicats. Aquesta aturada, convocada a tot l'Estat, vol expressar el rebuig a la LOMSE, la nova reforma educativa del ministre Wert i les retallades en l'educació i serveis bàsics de les escoles. Aquí, a casa nostra, també és on protesta contra la LEC, la Llei d'Educació a Catalunya, i les contínues retallades que pateix el sector. Dia 10 d'octubre d'aquest mes, bueno, dia 10 d'octubre, van aprovar la Llei Orgànica de Millora de Qualitat Educativa, que és la nova llei que ha tret el govern d'Espanya. I aquesta llei el que fa és deixar a l'educació en general i a l'educació catalana més, pues la deixa bastant malament, per diverses raons. Primer de tot, el que fa és que el català es converteixi en una llengua optativa, podríem dir, i això a nivell d'aprenentatge com a persones està fatal. És molt més culta per a qualsevol persona saber dues llengües que no pas una. La LOMSE, la Llei per a la Millora de la Qualitat Educativa, estableix que el castellà és llengua vehicular a l'ensenyament a tot l'Estat i les llengües cooficials ho són també a les respectives comunitats autònomes. A part d'això, torna a donar molta més importància a la religió que a altres assignatures com la ciutadania. Un dels altres punts importants que també ens afecta bastant és que tots els temaris vindran dits des d'Espanya, per tant, a nivell de Catalunya no sabrem res sobre nosaltres, tot el que sabrem ens ho diran ells, etc. I degut a totes aquestes noves reformes que treu la llei educativa des d'Espanya, pues nosaltres, com que ens afecta per malament, pues hem decidit lluitar en contra i hem fet aquesta manifestació per fer-nos notar. Hem sigut unes 70-80 persones que, degut a la població que té Olot, doncs està força bé i demostra que el jovent està disposat a lluitar per tenir un futur millor i que les noves generacions puguin tenir un futur molt millor encara. Però com que tant l'Estatut com la LEC, la Llei d'Educació de Catalunya, assenyalen que el català és la llengua normalment emprada com a vehicular i d'aprenentatge en l'ensenyament, la Generalitat serà la que haurà d'assumir el cost d'escolaritzar en castellà els alumnes les famílies dels quals ho hagin demanat.